Una dona ha mort atropellada aquesta matinada a la carretera que comunica Santa Eulària des Riu amb Eivissa. Al lloc de l'accident hi ha el nostre company Víctor Sancho. Víctor, bon dia. Conta'ns què ha passat. Bon dia, així és, ja que lamentar una darrera víctima mortal a les carreteres de les Balears, un fet que ha tingut lloc aquesta matinada. La Guàrdia Civil encara no ha identificat la dona morta, que tindria uns 25 anys, no hi ha informació oficial, perquè no han trobat cap documentació i no hi ha gaires testimonis d'uns fets que han ocorregut entre les dues i les dues i mitja de la matinada. Fins fa uns minuts han estat treballant aquí un equip forense i també agents de la Guàrdia Civil. Com dèiem, els fets han tingut lloc en aquest punt, en aquest quilòmetre 2700 de la carretera que va de Santa Eulària cap a Eivissa, a una zona propera a la bencinera de Cepsa de Can Mussón. En teoria, la informació que tenim ara mateix és que la dona hauria entrat a la via de manera irregular i un tot terreny l'hauria arrollat, en principi, d'aquesta manera, hauria irromput a la via de manera irregular. El fet ha arribat fins aquí agents de la Guàrdia Civil de Trànsit, també dos ambulàncies d'emergències del 061 que no han pogut fer res per la vida d'aquesta dona que ha mort. Després se li han fet un doble control d'alcoholèmia i de drogues al conductor del tot terreny.